Les taules dinàmiques ens permeten analitzar la taula de forma dinàmica. És a dir, a partir d'aquestes taules podem filtrar, segmentar la informació, obtenir gràfics dinàmics, etc. Aquí, per exemple, tenim una taula de mostra molt senzilla amb les despeses d'una llar al llarg de tot un any. Tenim molts registres. Això seria, per exemple, el que trauríem d'un extracte bancari, o entrant al banc, descarregant un fitxer CSV o un full de càlcul Excel, doncs ens donaria això de tot un any. Llavors, el que nosaltres volem és agrupar-ho per concepte. Vull saber quan m'he gastat amb alimentació, quan m'he gastat amb coses de la llar, quan tinc de guanys en tot un any, etc. Per crear una taula dinàmica d'aquesta taula, puc fer-ho de dues maneres. Faig un clic a qualsevol cel·la de la base de dades o taula i vaig aquí a insereix taula dinàmica o des de dades, taula dinàmica, insereix o edita, és el mateix. Clico aquí i ja veiem que em selecciona, ja reconeix automàticament totes les dades, li dic selecció actual, ja està bé, li dic d'acord, i se m'obre aquesta finestra, que aquí és on jo aniré aplicant els filtres. En aquesta taula, per exemple, que és molt senzilla, vull tenir el concepte en files, és a dir, jo vull que em posi tal com està aquí, però agrupat per alimentació, per farmàcia, no que em surti dues vegades alimentació, dues vegades farmàcia, sinó que m'agruparà alimentació de tot l'any, m'agruparà farmàcia de tot l'any i em sortirà així, en vertical. Si jo ho posés aquí a columna, em sortiria en horitzontal i no m'interessa, m'estimo més tenir-ho així. Concepte, ho poso camps de fila i aquí a camp de dades, aquí són camps que són calculables. És a dir, per exemple, data, en aquest cas no seria un camp calculable, concepte tampoc perquè és text. El que sí que és calculable són les despeses i els guanys. Per defecte, les taules dinàmiques surten aquí suma. Això també ho puc canviar d'ordre, que no ho he dit. Puc passar les despeses a davant, els guanys a darrere. Això em sortirà en columnes, o sigui, em sortirà el concepte en vertical i aquí a la dreta sortirà una columna de guanys i a la dreta una columna de despeses. Aquí, si faig doble clic, puc triar el tipus de funció. Normalment surt suma per defecte perquè és la més utilitzada, però també podria fer la mitjana, el màxim, el mínim, etc. Li dic d'acord. I aquí opcions és important habilitar l'anàlisi de detalls, perquè d'aquesta manera, quan jo tingui agrupat, per exemple, alimentació, faré doble clic i em sortirà tot el detall d'alimentació. Li dic d'acord i em crea un full nou, m'ha creat un full nou aquí, que es diu taula dinàmica del full taules dinàmiques 1, que era aquest d'aquí. Per tornar a veure l'estructura de la taula dinàmica que he creat, qualsevol cel·la, botó dret, propietats. I m'apareix aquest quadre un altre cop. Concepte per fila, doncs sí, m'ha posat tots els conceptes per fila. La suma de guanys i la suma de despeses. Si jo ara això ho moc, li dic d'acord, i ja m'ha mogut un altre cop. Propietats, i aquí es tracta d'anar demanant o anar veient el que necessito. Per exemple, jo vull saber ara camps de fila, concepte. Li dic d'acord i aquí l'Ajuntament doncs em desglossa l'Ajuntament de tots els períodes que m'ha cobrat. L'alimentació tots els dies que he comprat alimentació. Es tracta d'anar sabent el que es vol i anar filtrant, anar creant camps, anar movent la taula dinàmica. Si no ho vull, ho elimino, ho torno cap aquí i ja està. D'acord. Ara, com que li hem marcat l'opció dels detalls, botó dret, tornar a mirar, propietats, aquí, a opcions, li hem marcat habilita l'anàlisi de detalls. Això vol dir que si ara, per exemple, faig doble clic aquí a Ajuntament, em diu mostra el detall. I què vols? Data, despeses, guanys. Aquí trio, per exemple, data. Li dic d'acord, i em diu la data de cada un dels cobraments de l'Ajuntament. Si ara aquí faig alimentació, aquest és, no perquè és molt gran, clavegram, faig doble clic aquí,
I també, o sigui, a més em mostra el detall de cada un. Propietats, opcions, és això d'aquí. Habilita l'anàlisi de detalls. Per suprimir una columna no es fa com sempre, Si jo li dic aquí, selecciona la columna B, li dic suprimeix les columnes, em diu no podeu inserir ni suprimir cel·les mentre l'interval afectat intersecta amb una taula dinàmica. O sigui, quan és una taula dinàmica no puc fer-ho per aquí. Llavors, com ho faig? Fent clic aquí sobre aquesta zona grisa, puc moure la columna de lloc. Torno a fer aquí un clic, puc fer clic o arrossegar, és el mateix, D'acord? I per suprimir, botó dret, propietats, ara aquí camps de fila, data, això ho trauria. I ja està. Aquest seria un exemple d'una taula molt senzilla, on fins i tot els resultats, o sigui, sempre aquestes taules dinàmiques van molt bé perquè això ens fa la suma de despeses i la suma de guanys. Aquesta és molt senzilla. Ara en veurem una més complicada amb més camps. Aquí tenim un segon exemple amb molts més camps i aquestes taules dinàmiques són molt més efectives com més camps hi hagi. Ara farem una primera consulta per saber les vendes que ha fet cada venedor. Aquí està tot barrejat, i ens ho agruparà per venedors. Li dic aquí, em poso sobre la taula, li dic insereix taula dinàmica, d'acord, i aquí arrossego camps de fila, venedor i producte, perquè vull que m'ho posi de costat. A l'esquerra em posarà la columna venedor i a la dreta columna producte. I aquí vull que em sumi la quantitat de productes. Li dic d'acord, aquí li dic sempre opcions habilita, anàlisi de detalls, d'acord, i em crea això. Llavors, jo si ara volgués saber quantes galetes de xocolata s'han venut en total i qui les ha venut, vaig aquí, filtro galetes de xocolata, d'acord, i em diu els venedors que les han venut i la quantitat que han venut. Aquí trec el filtre, ho marco tot, d'acord, i em diu quina quantitat de producte ha venut cada venedor. Ara farem una segona consulta per saber les vendes per províncies. Clico aquí, insereix, taula dinàmica, d'acord, i aquí on posa camps de fila posaré província. Arrossego i jo vull saber la quantitat de productes venuts. Li dic d'acord i ja sé per províncies la quantitat venuda. Si a més jo li poso aquí província producte, li dic d'acord, això ho marco, d'acord. Ara tinc per cada província el producte que s'ha venut, la quantitat que s'ha venut. Ara fem una tercera consulta per saber les vendes de cada producte. Fem clic aquí, insereix, taula dinàmica, d'acord, i aquí a vendes de cada producte anirem aquí a producte i quantitat. Quantitat seria el que sigui aquí, D'acord, marco aquesta opció, d'acord, ja tinc cada producte, la quantitat que s'ha venut. Si jo volgués saber per províncies, doncs clic aquí, propietats, i aquí li posaria província. D'acord. Si no ho volgués per província, sinó per venedor, propietats, trec província, ho arrossego cap aquí, poso venedor, d'acord, i em diu cada producte, qui l'ha venut i la quantitat. Una altra opció, per exemple, per utilitzar filtres, ara vull que m'apareixi un filtre dalt que jo pugui filtrar per província. Li dic d'acord, i ara aquí hi és tot, però jo podria dir, doncs mira, només Barcelona, d'acord, i em dona el producte, preu, la suma quantitat i la suma total. Barcelona, Girona, d'acord, 1000 opcions. Torno aquí a propietats. Clar, el tema camps de columna, per exemple, en aquesta taula, doncs no s'escauria gaire si ara aquí producte, en lloc de files, que està així una sota l'altra, ho poso aquí a camps de columna, d'acord?
Clar, no queda gaire bé. En altres casos sí, però justament en aquesta taula doncs, no queda massa bé. I el filtratge funciona igual. Si ara jo només volgués Girona, d'acord, em dona aquest resultat. Propietats, torno a posar producte al seu lloc, d'acord. Les taules dinàmiques també es poden generar a un costat de la taula, no cal obrir un full de càlcul nou. Llavors, com es fa això? Doncs seleccionem, com sempre, aquí, insereix, taula dinàmica, la selecció ja és correcta, d'acord? I aquí hi ha opcions, aquí hi ha font i destinació, no opcions. A destinació li dic selecció, aquí clico i li dic que, per exemple, la vull aquí a la dreta, que ja m'està bé. Torno a obrir, val? I li dic, bueno, aquí li diria què voldria. Per exemple, aquí vull el venedor i el total, val? I el preu del producte. Va, això mateix. Dic d'acord, val? I aquí em genera aquesta taula dinàmica a la dreta de la taula. Moltes vegades ens interessa tenir-ho així, val? I no tenir-ho amb un full de càlcul al costat. Podem aprofitar a més la taula per fer un gràfic dinàmic. Jo genero un altre cop una taula dinàmica, insereix taula dinàmica, selecció actual, d'acord? Li dic que la vull a la selecció, ara li diré que vull posar-la en aquesta cel·la d'aquí, d'acord? Això sempre li dic habilita, i aquí vull, per exemple, els venedors, vull saber els venedors i la quantitat que han venut. D'acord, li dic d'acord, i ara em genera aquesta taula, i jo, quan selecciono aquesta taula, aquí puc inserir un gràfic, insereix gràfic, com faríem d'una altra manera, insereix diagrama, perdó, diagrama. Aquí, els gràfics o diagrames, n'hi ha de molts tipus, el que està bé són els que són aparença 3D, que milloren una mica, barra, diagrama de sectors, àrea, val? Aquest de columna, per exemple, cilindre, con ja no és tan maco, val? Barra ja estaria bé, i aquest mateix, li dic finalitza, val? I aquí em genera un gràfic que és interactiu, o sigui, fins i tot podria jo aquí podria triar la persona. Aquest gràfic, això ho faig una mica més petit ara, a veure, ho posem cap aquí, això ho faig una mica més petit, així, val. Poso cap aquí a la dreta, que es vegi bé, i ara, a la que jo, això a veure si ho puc fer més petit també, sí, perfecte. Val? Aquí tinc els noms, aquí tenen els productes que han venut, i ara si jo aquí, jo què sé, seleccionés només 2, d'acord? Em genera el gràfic de 2, o sigui, és interactiu, A la que jo toco la taula dinàmica em modifica el gràfic, està molt bé. Si ara en lloc aquí de venedors volgués posar els productes, doncs faig aquí un canvi a la taula, propietats, trec venedor, puc també apretar suprimir i em desapareix. Puc posar producte, consumir la quantitat, d'acord. I ara em genera un gràfic amb els productes i la quantitat venuda. I així amb els gràfics va molt bé perquè veiem molt ràpidament l'estadística. Això sempre que faig un clic sobre el gràfic m'apareix, ho tanco, val? I puc anar ampliant el gràfic o disminuint la mida per veure-ho més gran o més petit. Igual que el calc, les taules dinàmiques a l'Excel serveixen per fer filtres avançats, de manera que et genera una taula que pots anar modificant i et genera uns gràfics i uns afinadors que tu pots anar filtrant dinàmicament la informació. Llavors, com es fa això? Fem un clic aquí sobre la taula. Això és la taula de dades, i ara generem una taula dinàmica que és una altra cosa. La posem aquí a la dreta. Anem al menú inserció i taula dinàmica, no és el mateix que taula. Un clic aquí a taula dinàmica, i em reconeix tota la base de dades. En aquest cas tinc una taula amb tots els ingressos d'un any, val?
Llavors, aquest és un exemple molt senzill perquè només té 2 ítems que són les despeses i els guanys. Llavors, el que farem ara és agrupar per concepte, o sigui, alimentació, m'agafarà tota l'alimentació d'aquesta taula que és bastant gran, les coses de llar també, el caixer, telefonia mòbil, m'ho agruparà per conceptes. Llavors jo li dic que aquest és el rang, que m'ho posi aquí, o sigui, puc fer un full de càlcul nou o un full de càlcul existent, però a mi m'agrada més aquí al costat, dir-li la ubicació, per exemple aquí, que me la posi aquí. I aquí està molt bé perquè si ho marquem llavors ens mostra els detalls. Li dic d'acord, tarda una mica i aquí tenim la taula dinàmica que encara hem de configurar. Aquí tenim tots els camps que ens podem anar afegint. Com que això és molt simple, que només té 2 columnes, o sigui, té concepte, despeses i guanys, i data quasi bé que ho fem servir com a detall. Però en aquest cas, jo, per exemple, vull filtrar per concepte. Jo vull que tot el concepte se m'agrupin. Doncs clico aquí concepte i ella per defecte m'ho posa files. També ho podríem posar per columnes, però em queda així cap a la dreta i és molt més difícil de llegir. Llavors, això ho arrossego cap aquí files. Files vol dir que m'ho posa en files. I ara què vull fer? Doncs vull posar que em posi l'import aquí. Tot el que sigui quantificable, que es pugui sumar, restar, promitjos, o sigui, números, jo només marcar-ho ja m'ho posa valors. Si ho posés aquí guanys, em faria una altra columna. I ara m'ho està agrupant per conceptes. Ajuntament, alimentació, el que sigui. Llavors, si nosaltres en algun moment donat volguéssim un detall d'això, ens surt aquesta lupa i jo vull que m'ho desglossi per dates. Clic aquí, i em diu tot el concepte de l'Ajuntament, quines dates m'han cobrat i la quantitat. Aquí podria ara clicar alimentació, aquest és molt gran, farem un de més petit, per exemple, dietètica, d'acord? I em diu els dies que he comprat coses de dietètica i l'import. Tot això genera un gràfic, però ho veurem més endavant. Aquest segon exemple és molt millor perquè hi ha molt més camps i llavors el filtratge és molt millor. Com més camps tinguem, molt més serveixen les taules dinàmiques. Llavors, aquí tornem a fer el mateix, em situo qualsevol cel·la de la taula, li dic aquí a inserció, taula dinàmica, a mi, aquí va donant el nom, jo li podries canviar tu el nom, llavors aquí comprovem que m'agafa tot el rang, és correcte. A mi m'agrada que m'ho posi en un full de càlcul existent, per tant jo vull que m'ho posi aquí, per exemple, i això sempre ho poso pel detall, allò que havíem vist que desglossàvem ajuntament o dietètica, doncs és això, Li dic d'acord, i ara ho tinc aquí a la dreta, i aquí vaig afegint els camps. Aquí ens demanen, la primera opció, fer una primera consulta per saber la quantitat de productes venuts de cada venedor per separat. Doncs els venedors, faig un clic aquí venedor i només fer un clic aquí ja se'm posa aquí en files. I ara està molt bé perquè jo aquí ho tinc tot barrejat i aquí ho tinc tot agrupat. I quantitat de productes venuts. Doncs aquí anem a quantitat, faig un clic aquí i ja m'ho detecta que és una dada quantificable i ja em diu la quantitat de productes venuts per venedor. Ara fem un filtre per comprovar-ho i anem aquí a venedor. L'Andreu Borrell, 270. Doncs anem aquí a venedor. Andreu Borrell. D'acord. Si jo sumo aquestes quantitats, aquí sota posa 270. M'ho està fent correcte. Selecciono tot. D'acord. Ara, Anna Ferran, 364. Doncs me'n vaig aquí a venedor. Anna Ferran. D'acord. 364. Això sumat. Hauria de donar recompte suma 364. Perfecte. Desfem el filtre. Això és només per comprovar, però ho fa bé. Llavors, aquí una segona consulta que ens diu fem una segona consulta per saber l'import total de les vendes per províncies. Doncs no cal que generi una altra taula dinàmica, o sí, puc generar una altra taula dinàmica a sota. I ara, per exemple, aquesta ja la tinc bé, doncs podria aquí generar-ne una altra. Faig un clic aquí, insereix, inserció, taula dinàmica. Em reconeix ja també la taula, full de càlcul existent, li dic que ho vull aquí sota, això sempre ho marco, d'acord. I aquesta taula he de fer
import total de les vendes per províncies. Per tant, important, província. Faig un clic aquí, ja m'apareix a baix, i la quantitat, import total. Doncs, per tant, aquí, en lloc de quantitat, aquí el total. Poso aquí un total, ja m'ho poso aquí sota, i ara aquí me'n vaig a la segona taula dinàmica, ja m'ha fet per província el total de l'import. Aquí a l'apartat de valors jo puc triar el que vulgui, o sigui, suma, si faig aquí un clic, configuració del camp de valors, per defecte surt suma, perquè normalment el programa et suma els valors, però puc fer un recompte, una mitjana, un màxim, un mínim, etc. Però principalment les taules dinàmiques les utilitzem molt per sumar. Per tant, li diem d'acord i ja està. Però en qualsevol moment, en aquesta o en aquesta, en qualsevol moment, aquí en lloc de suma quantitat li podria dir màxim, per exemple, màxim, d'acord? I aquí ja em donaria el màxim quantitat de productes venuts per venedor. Un cop tinc generada una taula dinàmica, si em poso sobre, se m'obre una pestanya que es diu anàlisi de pivot table i disseny. O sigui, aquí li podríem donar un disseny, per exemple aquest, o sigui, li podríem canviar els colors, d'acord? I el que és interessant és aquí, aquesta pestanya d'aquí. Aquí tenim accions i, per exemple, jo el que vull ara és posar aquesta taula dinàmica en un altre full. Li dic, desplaça la taula dinàmica, full de càlcul nou, ja el genera sol, no cal que el creï jo, li dic d'acord, i el genera aquí. I això em va molt bé perquè ara, per exemple, vull fer un gràfic, em situo aquí sobre, torno a la pestanya aquesta i hi ha l'opció aquí de gràfic dinàmic. Trio el que jo vull, per exemple aquest, ja m'està bé, i em genera aquí un gràfic que a la que jo, per exemple, aquí creés un filtre, que només volgués aquest venedor, doncs el gràfic tarda una mica, però és dinàmic. És millor controlar-ho per aquí que no pas per aquí. Aquí també podria fer el filtre, però és molt més àgil per aquí. O sigui, recomanem fer-ho per aquí. Aquí si els vull tots, torno a seleccionar tots, d'acord. A més, també tenim l'opció de, aquí dins d'aquesta pestanya, insereix un afinador, que ja ho havíem vist. Llavors, per exemple, jo vull per venedor. Clico aquí, d'acord, i em genera un afinador, que ja ho havíem vist anteriorment, que jo ara si només vull aquest, doncs només les dades d'aquest. Clico aquí, només les dades d'aquest. Que en vull més, doncs clico dos opcions, tarda una mica, aquí, tarda una mica i et genera el gràfic. Aquí els tenim tots i ja està. Aquí podem anar creant tantes taules dinàmiques com vulguem, cada taula dinàmica té un nom, i em genera un gràfic, o sigui, jo podria tenir aquí un informe amb taules dinàmiques de tota la taula que tenia l'altre full. Llavors, aquí, en qualsevol moment donat, si només tenim una taula dinàmica no passa res, perquè si volem fer tot allò que havíem dit per províncies, per exemple, doncs trec ara venedors, trec quantitat, i ara vull tornar a començar. Doncs província, ja el posa aquí. Aquí, en lloc de quantitat, posarem el total. Faig un clic aquí i em diu el total per províncies. I així ràpidament sé, amb un gràfic visualment, quina és la província on s'ha venut més. Els afinadors no són automàtics, s'han de tornar a crear, suprimeixo, i ara aquí torno a estar aquí a la taula, torno a inserir afinador, i ara en aquest cas vull que faci un afinador per província, que el tinc aquí. Dic d'acord, i ara si jo volgués filtrar per províncies, clico aquí, Barcelona, tarda una mica, però et va fent la gràfica de cada una. Si en vull dos, clico aquí, per comparar dues províncies, està molt bé. El que està molt bé, en aquest cas, que tenim aquí províncies, fer un gràfic de mapa. El que passa que no ens deixa directament des d'una taula dinàmica. Llavors el que faig, ara això ho trec, que tingui més espai, aquest gràfic el mou cap aquí, i ara l'únic que passa és que he de copiar aquesta taula amb un rang nou i actualitzar les dades igualant la dada amb la taula dinàmica. Llavors selecciono tot aquest rang, dic copia, el poso aquí, enganxa, i ara el que he de fer és que
canviï, o sigui, això ha de ser igual a aquesta cel·la d'aquí, intro. Aquesta ha de ser igual a aquesta d'aquí, intro. Aquesta ha de ser igual a aquesta d'aquí, intro, i aquesta també, intro. Ara aquí tinc una taula que està enllaçada amb aquesta, per tant, si canvio les dades de taules dinàmiques, aquestes també em canviarà aquí, i ara genero el gràfic, selecciono això, inserció, gràfic, tenim aquí, gràfic de mapes, mira, aquí ja està, gràfic de mapes, faig un clic aquí, tarda una mica però em reconeix el lloc, Si ara aquí, en lloc de Barcelona, li posés València, ja em localitzaria, o sigui, m'agafa el mapa d'Espanya i ja em localitza les províncies. Si jo aquí posés Madrid, et situa, localitza la zona que tu vols. Està molt bé. Si jo canvio ara aquí la informació, per exemple, a Barcelona, farem un augment significatiu perquè es vegi. Aquí, a més està posant, aquí no es veu gaire perquè és petit aquest gràfic, el podria fer més gran. Aquí tornem a posar Barcelona, que es vegi millor. Clar, aquí et diu per intensitat quina té més, Girona és la que té el color més intens. Si ara jo canvio això, per exemple, posarem Barcelona, l'augmentarem, me'n vaig aquí a les dinàmiques, i el que estigui a Barcelona, ho augmentaré moltíssim. Aquí, per exemple, quantitat 1000. Aquí no hi cap la dada, fem gran, aquí un altre de Barcelona, per exemple, 500, aquí posaré 3.000. Ara provarem i anem aquí al full 3. Si jo actualitzo la taula, aquí actualitza, ja m'ha canviat el color perquè m'ha canviat això estava relacionat amb aquesta taula, per tant el gràfic m'ha canviat.